Hola, molt bona vesprada. Et saludem des de l'hotel RH Bairen and Spa de la platja de Gandia. I per què estem així? Evidentment, perquè arriba el temps de magazine a Telesafor. Recorden que també es poden seguir a través de la pàgina web telesafor.com. Ahí ens poden veure per streaming en directe, però també poden recuperar qualsevol dels programes que hem fet fins a este moment, telesafor.com. Avui tenim dos continguts. D'una banda, de ben segur, moltes persones de les que estan ahí a sa casa estan, a lo millor, ara mateixa, sentats o al costat del seu gos, de la seva gossa, del seu gat, un animal de companyia, en definitiva, una mascota. Pues bé, les mascotes de casa són les protagonistes d'esta edició de Fira Mercat Gandia, que s'acaba d'inaugurar avui divendres. Este matí hem estat en el moment de la inauguració, ja saben, esa cita obligada en el temps de magazine a Telesafor, en Fira Mercat Gandia. Així és que avui els anem a proposar que ens acompanyen fins a aquest espai de la coberta de la plaça Prado. Ese serà el segon contingut, perquè la primera parada del programa d'avui té a veure amb la solidaritat, amb música, música de la bona, rock solidari, que demà ens espera en el PAF Dublín. Un rock solidari a favor de Astea Safor. Així és que estan preparats, comencem el programa. Es posem ja en marxa. Abans d'anar-nos-en fins a Fira Mercat Gandia, perquè allà està dedicat a les mascotes, dèiem, el primer contingut d'aquest programa és a parlar d'aquesta nova cita que tenim. No és la primera, ara farem un repàs i un anàlisi de l'evolució de rock, solidari, escenari, el PAF Dublín, d'ací, en la mateixa platja de Gandia. Serà demà a partir de les 11 de la nit. Rock solidari a favor d'Astea, l'associació de famílies de persones amb trastorn de l'espectre autista. I ja saben, quan parlem d'aquest assumpte, ens acompanyen les persones que ja estan amb nosaltres. Com a expresidenta i membre de l'associació Astea Safor, Celia Ocira. Celia, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya com a allò d'agitador musical que no pot quedar-se parat en parlar de música, José Luis Larroca. Bona vesprada. Bona vesprada, què tal esteu? Bueno, agitador musical, és com tu el consideres, no? M'encanta, aquesta definició. Me la va ficar un tio de Barcelona, un tio d'una pàgina o d'una revista musical que tenia. Em va agradar. I dins d'aquesta agitació no musical, arriba demà al PAF Dublín, així en la platja de Gandia, a partir de les 11 de la nit, ese rock solidari, deia jo, a benefici d'Astea Safor, Celia, dona gust, perquè ja són 7, 8, no sé, vora per ahir, més o menys, anys que ve celebrant-se el rock solidari al PAF Dublín de la platja de Gandia. Quin gust, no?, que a través de la música, de l'oci, arriba la solidaritat a Astea Safor, no? Sí, més després del paró de l'any passat, doncs encara se reprèn tot amb molta més alegria. Sí, estem encantats de travegar un altre any. Perquè és important, tota ajuda és bona per ajudar a finançar, que després en parlarem, perquè l'objectiu és això, no?, ajudar-vos a finançar els diferents serveis que presteu. Sí, projectes que duguem a terme i que totes aquestes cosetes són les que ens permeteixen poder-les dur endavant, correcte. Associació de Famílies de Persones amb Trastorn de l'Espectre Autista. Després farem un balanç de quina és l'activitat que desenvolupen de cara a aquestes famílies. José Luis, parlem de rock solidari. El rock, sempre aposteu per aquest estil musical, no? Sí, un poquet, perquè és una cosa que jo sent molt i una cosa que tinc la possibilitat de fer, entonces, i que conec, no? Entonces, pues, millor que... I al final el rock solidari també naix un poquet de donar-li visibilitat, pues, a aquesta associació i a aquests xiquets que, quizá, lo millor, pues, en un principi no se tenia tant en compte. Avui dia les coses han millorat molt, però així i tot ells necessiten que estem tots ahí sempre, no? I bueno, i enguany és una edició un poquet especial perquè estava tot en l'aire, si ho faríem, si no ho faríem, per tot el tema de la pandèmia, de la Covid. Tot el tema de la pandèmia i tal, i al final, pues bueno, ens han decidit a fer-la en una particularitat també important, i és que el debut internacional de Montoya, que és una banda que vaig crear jo, i bueno, tinguem l'oportunitat de tocar aquesta nit també allí, en el PAF Dublín, i presentar la banda. Ens acompanyaran també
és Donaldson, estaven programats les infrarotges, però per motius personals no han pogut vindre, i tinguem una altra banda també d'un perfil molt paregut que vindran a suplir-les a elles, en la qual la festa la tindrem assegurada, tindrem després un disc jockey, que és Xavi 4, que és Xavi el que gestiona el 4 estacions de Pedreguer, i bueno, i un poquet una festa pues, divertida i para que ens ho passem tots bé, l'associació, és que vinguin a veure-nos i nosaltres, per supost. Clar, aquells que de tant en tant acudim a Pub d'Olim, sabrem que, sobretot també en aquesta cita de demà a partir de les 11, en el Rock Solidari, és un ambient de entre amics, no?, de passar-ho bé. Pues jo crec que sí, al final ens coneguem tots, i realment jo crec que som tots amics, o quasi tots amics, i gent, pues, gent que també és solidària i vol, a part dels amics, pues, volen participar en aquest tipus d'events, no? Serà a les 11 de la nit, perquè la gent pugui sopar tranquil·leta en casa, sí, i vindre ja directament d'allí, que no n'hi hagi pegues de ningú tipus, sí. I bueno, pues, això és el que n'hi ha. I, bueno, comentàvem, suposo que vosaltres estareu allí. Estarem allí, estarem allí. Bueno, de moment la xupa ja la portes. Està parlant de rock, solidari, de rock, de música rock, la xupa ja la portes. Comentava jo, entre els dos, no sé si podem fer memòria, no és la primera, ni la segona, ni la tercera, ja fa uns quants anys, no? Pues, jo crec que és en el Dublín, esta serà igual la novena edició ja. El que passa és que enguany no em vull ficar en número, jo més que res... Ah. Que he fet el cartell, no vull posar el número perquè un poc era com... tinguem un stand-by en les nostres vides, no? I que forme part un poc d'aquest stand-by, no? Que m'entendre, no? Resurgir, no? Exacte. Sense, des de zero, sense números. Volem, no sé si... Com ha sorgit? No sé si l'última entrevista o de la primera entrevista que vam fer a motiu d'este Rock Solidari en el Pub d'Olim, ja vam parlar dels orígens. Com ha sorgit aquesta iniciativa, aquesta idea del Rock Solidari? Esa connexió entre l'agitador musical i este asafor. Pues arranca tot per part de José Luis, que és un agitador, entonces sí. Ell va ser el que va promoure tota esta acció i, bueno, i ha fet que perduraran el temps i de més, arranca tot en ell. I bueno, si parlem 8, 9 anys després, continuem parlant, això vol dir que va ser un encert i això, la idea és que perdure, no?, en els pròxims anys. Ah, clar que sí, a veure, sintonia n'hi ha hagut i esperem que continuï hi haguent. Sí, i vulguem créixer també, ara de moment estem ahí, però també ens agradaria créixer, no, Fèlia, en aquest aspecte, poder fer coses més grans o fer més coses, no?, en aquest sentit. Que també està bé que al final n'hi ha que donar-li a l'associació aquest suport i poder fer coses, perquè al final ells realment s'alimenten un poc d'aquestes coses, és a dir, de la solidaritat i de lo que puguen treure de bueno, lo que pugui donar la Generalitat, l'Ajuntament i tal, que ja sabem que aquestes coses pues, costen molt de treure, sí. I al final no són mai suficients, no? Però bueno, però està ahí. Així és. Celia, José Luis ho acaba de dir. Les associacions, moltes vegades tots pensem que financien totes les seues activitats, les línies de treball, a través de subvencions, d'ajudes públiques, però malauradament aquestes ajudes públiques no arriben a cobrir totes les necessitats de col·lectius com pugui ser l'Estia Safor. Jo de buscar-vos la vida, entre cometes, amb iniciatives solidàries i la solidaritat de persones que arrastren altres persones com pugui ser José Luis en escenaris privats com pugui ser el Pub d'Olim, perquè vosaltres teniu, anem a recordar un poc, no? De manera resumida, Estia Safor és l'associació de familiars de persones amb trastorn de l'espectre autista que teniu diverses línies de treball. Arrenquem fa ja 10 anys i duguem a terme diversos projectes. La idea és continuar ampliant aquesta quantitat de projectes. La nostra bandera un poc és el projecte d'atletisme adaptat que vam crear ja en l'any 2014 i continuem mantenint. Hem fet també altres activitats esportives. Tenim el tema de natació, també estem en el centre del grau participant en grups un poc adaptats als nostres nanos. Hem començat aquest any també una activitat relacionada amb la musicoteràpia i la idea és anar fent més cosetes. És de veres que pues, tot el tema de la pandèmia es va parar un poc, però bueno, hem tornat a reanudar i estem ahí en ganes de fer moltes coses, perquè cada vegada és de veres que van apropant-se més famílies a l'associació i n'hi ha demandes noves, menuts que se fan grans, menuts que entren, entonces
tenen que estar ahí per les famílies, és el més important. Quin luxe, no, José Luis? Vaya. Col·laborar, no?, en totes aquestes necessitats. Sí. Per a mi és un plaer i elles ho saben i jo sempre que em criden estic i estaré sempre que em criden. Mm. Però, bueno, anem a recordar, demà a partir de les 11 de la nit la resposta, com era d'esperar, no podia ser d'altra manera, ha estat massiva. Queden poquetes entrades. La única oportunitat de poder participar és anar directament demà en taquilla i el mateix Pub Dublín i a veure si hi ha la sort de poder accedir i disfrutar. Anem a recordar quines són les propostes musicals. Bueno, Los Montoya. Los Montoya i Los Donaldson. Són dos bandes que cada uno d'una manera interpreta un poc la música de 60 en l'actualitat ara i bueno, són dos estils musicals molt pareguts però al mateix temps molt diferents i bueno, la gent que vinga s'ho va passar pipa perquè a més és molt de diversió, és molta diversió i molt de ball i bueno, a mi és que m'encanten les dues bandes, la meva i l'altra, les dues. Bueno, esperem. Celia, per favor, convida-t'ho a la gent que no es perda este concert solidari demà en el Pub Dublín de la mà de José Luis, d'estos grups, Donaldson i Los Montoya. Per què hem d'estar ahí? Pues perquè Estia Safor necessita que tots estigueu amb nosaltres i entonces vos esperem a tots demà en el Pub Dublín perquè anem a passar-ho molt bé també. Però una cosa que se m'ha oblidat a mi i no vull que no ho digam, sobretot Celia que ho diga, tinguem dos escriptors que han col·laborat. Ah, sí. Sergio i Pepe, no? Són Sergio Ferrando i Pepe Pérez, escriptors que són autors de dos llibres publicats, que col·laboren també amb vosaltres. Són escriptors de sí, de la Safor, i pues, també d'una forma completament solidària s'han brindat a cedir-nos parts de la seva recaptació i estan col·laborant amb nosaltres i estem molt agraïdes també. Bueno, pues recordem, Sergio Ferrando, Pepe Pérez, la venda, part de la venda dels seus llibres publicats, editats, part d'aquests beneficis el destinen a Astea Safor, també caràcter solidari des de l'àmbit literari. A veure si podem parlar en Sergio i Pepe un d'aquests programes pròxims per a parlar d'aquests llibres de caràcter solidari per animar la gent que identifiquen quins són aquests dos llibres que col·laboren també amb Astea Safor. Bueno, i allí tindran llibres per a comprar, que estaria bé que la gent se n'anara en un llibre a casa. Després d'un concert de rock and roll, que se n'anara en un llibre a casa seria ideal, ja. La combinació perfecta, música i literatura, la combinació perfecta. Sí. Solidaritat, música, bon ambient, bon rotllo, podríem dir, demà, dissabte, a partir de les 11 de la nit, en el Pub Dublín de la platja de Gandia. Donaldson i Los Montoya, és la proposta, i també el DJ Xavi 4, DJ, que estarà pues, també aportant la seva música en esta cita músico-solidària, podríem dir. José Luis, Celia, un plaer de nou. Ja sabeu que teniu les portes obertes d'esta casa, de Grupo Radio Gandia, Teresa Safor i Radio Gandia Ser, per a fer difusió de totes aquestes iniciatives solidàries perquè ens agrada. Així és que esperem que demà s'òmpliga el Pub Dublín i sobretot que la gent s'ho passi bé. Moltes gràcies. Pues, moltes gràcies a vosaltres. Esperem a tots allí i moltes gràcies sempre per la teua atenció en aquest tipus d'events. ¿Vale? És un plaer. Gràcies. Vinga. Ja saben, esa cita solidària, músico-solidària, demà a favor de Astea Safor. Passar-ho bé, escoltant bona música i damunt aportant a un col·lectiu com és Astea Safor. Punt i seguit, els apetits visitar Fira Mercat Gandia, avui ha inaugurat les seues portes els protagonistes, les mascotes, de ben segur que ahir, a les seues cases, en alguna que altra, hi ha algun gos, algun gat, pues vostès poden passar per Fira Mercat Gandia perquè allí tenen una oferta més que variada. Els apetits conèixer aquesta oferta? Pues ens acompanyen a la visita a Fira Mercat Gandia Mascotes. Així estem, en bona companyia, així en la Fira Mercat Gandia dedicada a les mascotes. Esta diuen Electra, és simpatiquíssima i va a disfrutar la fira, ja veuen, està molt ben pentinada. És una de les protagonistes d'esta Fira Mercat Gandia que arranca avui mateixa i durant tot el cap de setmana. És de més segur que hi ha a les seues cases, molts de vostès tenen un gos, gossa, gat, gata.
són encantadors i es mereixen tots els mimos. I així podem trobar regals també, perquè també tenen regals per a Nadal i per a Reis. Ara farem el recorregut, però abans la parada per a introduir esta Fira Mercat Gandia amb el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç, Josep Palandeta. Bona vesprada. Bona vesprada. I com a assessora del mateix Departament Municipal de l'Ajuntament de Gandia, Vicenta Ferrer, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja hem vist, és un plaer no estar en esta Fira Mercat Gandia. És molt divertida. Perquè, sí. Perquè les mascotes ho mereixen. Jo crec que sí, eh? I a més que ara són molt importants per a les famílies. Sí. I per... En estos temps, vull recordar, quan hem estat confinats, aquell que tenia mascota era un luxe, perquè era una manera, a banda de poder eixir i tot allò, era una manera d'estar també amb aquesta interacció i dona molta companyia. L'objectiu de Fira Mercat és donar resposta a les inquietuds també de les persones, però en esta Fira Mercat diem que les persones evidentment són els amos del carrer, però així avui són les mascotes les ames també de Fira Mercat i com s'ha demostrat en la imatge tan bonica que hem vist adés i que esperem que totes les mascotes de Gandia acudisquen a esta nova edició de Fira Mercat. Anem a recordar, Vicenta, s'acaba d'inaugurar este mateix matí, s'acaba d'inaugurar, s'han obert les portes, està tota la vesprada, dissabte i diumenge, no? Anem a recordar sí, un poc sí. Les opcions. Pel matí serà de 11 a 2 i per la vesprada de 5 i mitja a 8, divendres i dissabte, i el diumenge per el matí, o sigui, el diumenge sols de matí, de 11 a 2. Hi haurà moltes activitats fora a la plaça del Prado. Jo vos recomano que ho mireu en la web, o sigui, perquè n'hi ha horaris i n'hi haurà moltes actuacions. O sigui, de matí, de vesprada, de fet, avui, ara, des d'un rato a les 12 ja n'hi ha una... Una exhibició que la veritat és que és un plaer, no? És tot un espectacle. I comentem, això ha tornat la Fira Mercat dedicada a mascotes donat l'èxit d'altres edicions. Efectivament, aquesta és la segona edició. I bé, jo recomano a totes les persones que vinguin, perquè a l'hora que vindran hi haurà alguna activitat i evidentment les parades per a donar el... per a buscar, no?, eixe complement o eixe servei que necessiten les nostres mascotes. Així podem trobar de tot i més, tenim en compte, crec que és el 40% de vivendes tenen compte amb una mascota, no?, i cada vegada són més. Efectivament, sí, el 40% hi ha, els experts diuen que això, que més o menys el 40% de les famílies tenen en el seu llar una mascota, i eixa tendència ha anat augmentant des del 2017 en un 5% per any, o sigui que, imagineu, se de si 4 dies. Vicenta, tu què tens? Jo ne tinc una, la tinc en acollida. Però ja però és gossa, diu? És gosseta, sí. Feli. La tens en acollida. Sí, de fet demà la portaré. La tinc en acollida ja fa any i mig que la tinc en acollida. Sí. I una més de casa. Sí, la veritat és que sí, la veritat és que sí. Es fan de voler. Mos ha guanyat. De fet, estic esperant ja he vist ja cosetes per a comprar-li. Per a carregar. Pues això és el que poden fer totes les persones que estan veient-nos, escoltant-nos, passar per Fira Mercat Gandia, dedicada a les mascotes, per a omplir, comprar, perquè també recordem, això es tracta de potenciar, fomentar el comerç local, que és important. Pues anem nosaltres a pegar una volteta. Gràcies, Vicenta, gràcies, Josep, i enhorabona per aquesta tasca i que disfrute la ciutadania. Gràcies. Bueno, jo vos recomano portar a la mascota, que són les protagonistes. I mostrar-li que trie la mascota el complement que vulga. Necessita. Molt bé. Gràcies. Pues anem nosaltres a fer aquest recorregut, ràpid recorregut, per alguns dels estants que estan instal·lats en esta Fira Mercat Gandia, en les mascotes, per exemple, començàvem amb Electra, que ara la visitarem també, a veure com està portant-se. Bueno, se m'ha amagat, volia que isquera també, però crec que així eixirà. Creu Puglia. Creu, eres tu? Hola, molt bona vesprada, canvia el micròfon demà. Com li diuen la teva mascota? Laica, però no és meu, és d'una clienta i és la que va fer la demostració després. Laica, bueno, Creu Puglia, comenta'ns, des de quan esteu en este sector, des de quan existís Creu Puglia, i comenta'ns un poc tot el que teniu. Sí, pues Creu Puglia ha nascut recentment, en juny d'este mateix any. Jo portava ja 7 anys treballant en el sector de la peluqueria canina. I després de passar la pandèmia, bueno, la pandèmia entre cometes, em vaig llançar a muntar la meva pròpia peluqueria, independitzar-me,
i per ara estic la millor decisió que he pres en la meva vida, de moment. I veiem així que l'expositor t'has posat complements, sabons, xampús... Sí, tot el que gastem és cosmètica vegana, natural, per als animalets. Ens enfoquem molt en la higiene i salut de l'animal. Tenim spa, tenim ozonoteràpia i molts creuen que l'spa és com una pijaeta, i no, l'spa ens ajuda moltes vegades a apoyar el veterinari en els problemes de pell. Vale? Després, articles, pues, intentem impulsar a la gent artesana. Tant les bandanes com les pajarites són artesanes. Val. Bueno, fantàstic. Bueno, també veiem així que tenim complements, regalets, com a premis, no?, que solem dir. I també, bueno, crida l'atenció això que tenim així. Llacets nadalens perquè són un mes de la família i per què no, ells també posar-los guapos en Nadal, no? Ja que estem vosaltres, també ells. Efectivament, pues, bueno, veiem així els premis. Torró natural també, però clar, que ells també tenen que tindre... El torró natural, puro torró, per als gossets, fantàstic. Sí. Per a que disfruten d'aquestes festes de... Fruites i carn natural. Perfecte, pues, moltes gràcies, Creu Puglia, i a disfrutar de la fira. Moltes gràcies. Seguim nosaltres, ara mateixa anem per així, ràpidament, en aquest moment s'està a punt de... està inaugurant-se ja aquesta fira. Bueno, així tenim Electra, que m'has començat, és la protagonista, i Electra està en aquest stand de la Bohème Estilismo Canino. Amparo, molt bona. Hola, bon dia. Bueno, comenta'ns, Estilismo Canino, des de quan la Bohème i com el vaig decidir? Pues jo porto molts anys treballant de peluquera canina i farà 2 anys i mig o així vaig decidir pues, muntar la meva botigueta. I molt bé, molt contenta. I una cosa, jo no sé, supose que com les persones, n'hi hauran gossos, gosses, que es portaran millor a la de tallar el moño, n'hi ha que saber treballar, no?, amb els animals de companyia. Has de tindre molta paciència i saber tractar-los. Jo en la pelu estic sols, no estic en gàbies, aleshores ells pues, estan més tranquils, no estan clavats en una gàbia i ells poquet a poquet van soltant-se. I de vegades l'amo és el que el diu, cuidao, que el perro muerde, però que vas. La veritat que quasi tots es porten superbé. Així és. Bueno, veiem que tens l'estant, són les ferramentes de treball. Veritat? Pues alguna coseta que portar, pues, tallar ungles, algun peine, uns collars que tenim que estan fets a mà, que es fan per encàrrec, un poc de perfum perquè vagin sempre perfumaets i unes targetetes en xutxes. Perfecte, ens encanta. Bueno, tenim així Electra, que és molt carinyosa. Està saludamos en tot moment. Així és que, Electra, a disfrutar de la fira. Amparo, a passar-ho bé. Molt bé, gràcies, bon dia. Adéu. Seguim nosaltres, ens despedim d'Amparo i d'Electra també. Bueno, així està el moment de la inauguració. Bueno, estem veient la imatge de com estan pentinant en directe en este moment de la demostració. Estan pentinant en este stand de Estilismo Canino M&G Grup Min Salón, fantàstic esta imatge, animals de companyia, com no s'han de fer voler i es mereixen tots els detalls. També aquestes festes de Nadal, aprofitar per a... Anem a veure si després tornem, així a esta paradeta. Seguim, mentre es fa la inauguració, bueno, complements, regals, possibles regals per als animals de companyia. Així és que aprofiten, vinguin a esta fira Mercat Gandia, dedicada a les mascotes, durant tot el dia d'avui, demà dissabte i també diumenge pel matí, important. I això, no vinguin a soles, vinguin amb el seu animal de companyia per a que també disfruta i, si pot, que trie allò que vol. Altra paradeta, tenim així, Adiestramiento Canino Cuman K9. Fabiola, buenas tardes. Buenas tardes, buenas tardes. Bueno, Adiestramiento Canino, important que el nostre animal de companyia, el nostre gos gossa, sàpiga comportar-se i això sabeu vosaltres com fer-ho, no? Sí, sabem. Comenta'ns un poc quines són les bases del vostre treball. Fem, des de quan esteu? Nosaltres ja fa, nosaltres a soles fa 3 anys i poquet. Depèn de races, depèn de l'actitud del gos, de la gossa, a l'hora d'anar un poc aprenent aquest ensinistrament? Sí, depèn de cada gos, dels problemes que tinguin, van poquet a poquet, pues fem modificació de conductes,
les pors, les fòbies, de tot un poquet. Fem també olfato, búsqueda i rescate, fem de tot un poquet. Hi ha moltes línies de treball i, clar, jo suposo que totes hi haurà que tindre clar que es tracta de paciència i constància, no? I repetició. Exacte, exacte. És paciència, constància i molt de repetir. I poquet a poquet, molta paciència. I molta paciència fem dels gossos tot el que volem. Molta paciència i també molt de premi, quan ho fan bé. Exacte, els premis que no falten. Pues, Fabiola, moltíssimes gràcies, enhorabona, i a disfrutar de la fira. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu. Seguim nosaltres, ara anirem a veure com estan pentinant a ese gos. Crec que és de la raça afgano. Anem així, fem esta parada. Oxicant, educació canina. Miguel, molt bona vesprada. Encantat. Bueno, Miguel, comenta'ns, educació canina, què important que és l'educació en un animal de companyia? Sempre és important l'educació, sobretot en els cachorrers, d'iniciar des de ben xicotets, sí. Vale? I per a tindre una millor vida social i entre tots. Sí, saber comportar-se, que això va bé per als animals i per a les persones. En tot moment. Des de quan Oxicant, des de quan existiu i com va sorgir esta aventura empresarial? Pues va sorgir arrel de tindre el nostre gos, a Gustavo. Ah, Gustavo és el blanc i negre? El blanc i negre, després hem agarrat a Catalina. Hem agarrat a Catalina, que és un pastor belga, xicotigua, per a poder entrenar des de ben xicotigua i donar-li unes bones bases. I ja te dic, Oxicant és Gustavo. Gustavo és la imatge de la nostra empresa, ja el veureu fent les exhibicions. Sí. I molt bé, i a partir del 2012 vam emprendre aquesta aventura amb ell i tenim tot tipus de competicions, de premis, és triple campió del món, doble campió d'Europa, entre molts títols que té. Ah, fantàstic. Escolta, curiositat, ve que és una cinta de córrer o de caminar. Això és per als gossos? Això és per als gossos, per a poder entrenar-los, que facin el seu deport, ¿vale? Per si no tenim un lloc habilitat, un terreny o que puguen córrer i tal, pues nosaltres en el nostre centre tenim l'indoor. L'indoor vol dir pues fem tot l'exercici dins de les nostres instal·lacions. Fantàstic. Bueno, jo parlava educació canina, però veiem ahí centro de ocio, escuela canina, hotel, guarderia, adiestramiento, canino a domicilio, tota una filosofia canina, no? Tot, estem clavats en tot, sobretot en la guarderia diurna, ¿vale? Que és una guarderia per als gossos. Tenim el servei de recollir i entregar a domicili, on el gos ve amb nosaltres, l'entrenem durant el matí i per la vespre tornen-les a casa. Perfecte. Pues, què tal, que les havies dit els noms, perdona? Gustavo el blanc i negre i Catalina la pastora belga, la marroneta. Gustavo i Catalina, que tranquil·les que estan ahí, són companys, sí, bons companys, sempre. I es porten molt bé. Companys de feina. Bueno, pues Miguel, moltíssimes gràcies i a disfrutar de la fira. A vosaltres. Gràcies. Seguim nosaltres. Anem així, anem a veure, per així anem, anem per així, perfecte. Anem a veure, sí, ja està, podem anar a M&G perquè allí continuem pentinant a ese fantàstic gos o gosa. Des d'ací no sé quin és el sexe de l'animal, però anem a averiguar-ho en seguida perquè és que dona gust, donen ganes d'aportar-se-lo a casa directament. Molt bona esperada. En qui parlem? Com et diuen? Mònica. Mònica, i tu eres? Glòria. Glòria, Mònica, Glòria. Com li diuen? Giorgio. Giorgio. Bueno, estil té, Giorgio, no? És afgano, no? Un galgo afgano, sí. Galgo afgano. Deia jo que es fan de voler, però s'han de cuidar vosaltres, M&G, estilismo canino. És important, sobretot, puc tocar, no n'hi ha problema. Sobretot en este pèl és important cuidar-lo per evitar ja no només l'estètica, sinó problemes de salut. El manteniment i este gos ve cada 15 dies. Ve a veure'ns cada 15 dies. I n'hi ha que hidratar-lo i cepillar-lo i mantindre-lo molt bé, molt bé. Suposa que això anirà per gossos. A l'hora de... Giorgio es porta molt bé, però estareu acostumades a alguns més traviesos, no? Claro que sí, pero bueno, tenemos paciencia y cariño para todos. Entonces, con tranquilidad, claro. Todos se dejan trabajar. També, la raça, cada raça té un estil de a l'hora de tallar el moño. Això també s'ha de tenir en compte, no? Sí, ahí tenemos en cuenta la raza, el pelo, el tipo de pelo que tiene... Y que sea cómodo también para el cliente, pero cada perro y cada animal hay que hacerlo de una manera y de una técnica
adecuada para cada manto y cada pelo. Bueno, ¿desde cuándo MIG Estilismo Canino? ¿Desde cuándo está? Pues trabajando casi tres añitos, desde ya. En febrero tres añitos, sí, en la playa. Bueno, pues a disfrutar, Giorgio, es que tanto a Electra, que la acabo de conocer antes, como a Giorgio, son fantásticos. Yo quedé así, así es que disfruten, vinguen así a esta Fira Mercat Gandia amb les mascotes com a protagonistes, com Giorgio, i porten a la seva mascota si venen a esta fira. Disfruten. Qué guay. Cuando salen así que...